El conductor de l'autocar de l'empresa Mollatana Autocares, Alejandro, en el que van morir 13 persones a Freginals l'any 2016, ha mort a causa d'un infart. D'aquesta manera s'ha tancat el procés per la via penal, el que el feien fer front a 4 anys de presó. Recordem que aquest accident, que es va produir el març del 2016, l'autocar de l'empresa Mollatana tornava de les Falles de València amb un grup d'estudiants d'Erasmus quan va perdre el control. A l'accident van perdre la vida 13 estudiants i 26 persones van resultar ferides, entre elles el xòfer Alejandro Santiago Rodríguez. Rodríguez s'enfrontava a 13 delictes per homicidi imprudent, 26 delictes de lesions per imprudència greu i a una petició de 4 anys de presó per part de la Fiscalia.